Ens hem adonat que les diferents generacions creixen amb diferents estils de música. Això vol dir que la influència que té ens afecta depenent de l'edat. Actualment, les generacions escolten cançons que es basen en drogues, armes i sexe. I un altre gran punt, el masclisme. Hola, em dic César Navirens, tinc 16 anys, m'agrada el pop i de festa escolto reggaeton. Sé que te gusta que yo te bese, mientras tú me ignoras las ganas crecen. No te olvides que tu cuerpo me pertenece y quiero repetírtelo muchas veces. Què opines de la cançó que t'acabem de posar? M'agrada molt pel ritme i tot això i sempre l'escolto a casa, de festa i a tot arreu. Vale, doncs ara llegirem alguna de les frases de la cançó. Sé que te gusta que yo te bese, mientras tú me ignoras, las ganas crecen. No te olvides que tu cuerpo me pertenece y quiero repetírtelo 1001 veces. Ara que escolto la lletra no és el mateix, però... I per què? Per què penses això? Home, perquè és una mica masclista, no? Dir que el cos de la dona li pertany a l'home aquell. No sé. Yo quiero una mujer como la tele, que hable solo cuando uno quiere, dejarla en el rincón que tú prefieres. Què opines de la cançó que t'acabem de posar? Aquesta directament ja s'ha notat molt des del principi que és molt masclista, que diu que vol manual d'instruccions per la dona, que vol que la dona sigui com una tele, que calli quan ell vulgui i tot això, i no em sembla bé. I l'havies escoltat abans aquesta cançó? No, perquè té pinta de ser molt antiga i no sé de l'època dels nostres pares, però... Te agarro con otro, te mato, te doy una paliza y después me escapo, ay, ay, ay. Loco, tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me dice: Me he cogido la madera, a mi novia yo he matado, no saqué fotografías, tengo el cuerpo ensangrentado. Yo era un chico muy decente, ella era una prostituta, ya no usará la cama, ahora... Tants anys lluitant contra el masclisme i encara no ens adonem de que moltes de les cançons que escoltem dia a dia tenen un significat denigrant contra la dona. I encara que tots som víctimes a deixar-nos emportar pel ritme d'una cançó i no fixar-nos en la lletra, si us plau, la propera vegada para una mica més atenció al que escoltes, balles i cantes.